Ara bé, amb la Mercè també, si teniu alguna pregunta, consulta, inquietud, una mica iniciaríem un torn d'obre de paraules i sobretot centrat una mica en les dues ponències que s'han presentat fins ara. Aquí tenen. No, és una pregunta a la Míriam tècnica, purament del BOE, amb la versió del butlletí oficial de l'Estat, de les normes estatals en català, no hi participava, o sigui, qui ho tradueix? L'entitat autònoma del diari oficial. No, ho dic de cara que tu deies, les normes en estatals en català, tardo una mica, trigo una mica sí. Més a publicar-les perquè és clar, es fa després la traducció. Però vull dir, la traducció hi participa la mateixa... Sí. La Generalitat. Exacte. Sí. Sí, no. Es fa després. Es publica després, vols dir? La traducció es fa després, sí. Sí, però la feu vosaltres mateixos. Fem nosaltres, sí. Vale, és d'esperar que surti el diari per això, abans sí. De... Funciona així, sí. De posar, sí. Jo el que trobava faltar en dates, quantes persones sereu a cada servei, tant al vostre del portal, o sigui, quanta gent hi treballa el dia a dia, o en el mateix portal o des de fora, per exemple en la conciliació de les normes espanyoles que ho fa el Departament de Justícia, i igualment en el Parlament. Això tenia... Nosaltres al servei som 5 persones. Ara bé, quan es va començar el projecte es va contractar la primera part de consolidació, el que passa que ho hem validat tot una per una i per això no està tot publicat, perquè ho estem validant tot. Es va fer una contractació externa per fer la primera empenta a la consolidació, perquè es havien de consolidar doncs, 600 lleis amb les versions intermèdies i no recordo ara el número exacte de decrets, 1000 i pico, no recordo el número exacte, però ara som 5 persones en el servei i consolidant hi ha una consolidadora principal que ens acompanya avui, la Núria, i tenim dedicat la part també d'indexació i documentació, que és conjunta pel portal del DOC i pel portal jurídic, és a dir, aquest servei, en aquest sentit, dona servei als dos portals, les afectacions també, i la consolidació que s'ofereix a través del portal jurídic, però que des del portal del DOC enllaces també en el portal jurídic. En el cas del Parlament, som unes 20 persones a la direcció. 20 en els diferents nivells i responsabilitats. I a part hi ha el dret estatal de l'excat que dono per fet. Sí, que això ho fan els del Departament de Justícia. Gràcies. Hi ha alguna pregunta més? Jo per la Mercè m'agradaria que expliquessis un exemple així molt de carrer de quin tipus de consultes us podem fer, és a dir, algo que després es pugui veure l'aplicació que hagi tingut la informació que vosaltres busqueu i la documentació que us demanen que tu després dius, mira, això just s'ha aplicat a un debat parlamentari o el que sigui, és a dir, una mica el que ens passa a nosaltres quan busquem casos doncs, per fiscals o per jutges, que dius, mira, ja sé per què hem buscat això, doncs a veure com hi ha aquesta interrelació una mica usuari documentalista. Sí. Un cas, per exemple, podria ser doncs, informació prèvia que demana el parlamentari per lligat amb alguna tramitació parlamentària. Per exemple, ara s'ha començat a debatre en el Parlament la prohibició del fracking. Llavors, bueno, hem tingut consultes sobre la normativa que hi ha en aquest àmbit, tant de nivell mediambiental com de les diferents moviments ciutadans que hi hagin al voltant de la contesta per la concessió de llicències.
Un altre cas podria ser a nivell del personal del Parlament, doncs els lletrats han de preparar uns informes amb unes al·legacions jurídiques per un recurs d'inconstitucionalitat contra una llei del Parlament, i llavors en els serveis documentals se'ns demana la legislació d'aquell àmbit, la jurisprudència especialment constitucional que s'hagi publicat, informació d'interès per poder argumentar l'al·legació amb aquell recurs. No sé si... Que ens queden 5 minuts, jo actuaré una mica de fiscal, si us sembla bé. Simplement, hi havia una qüestió sobre... Heu fet molt d'èmfasi en els serveis als usuaris, no? De fet, en els dos casos, diguéssim, la voluntat final és aquesta. Una mica des del punt de vista de l'anàlisi d'usuaris, per exemple, en el cas, Míriam, indicaves la idea de que teniu molt clars quins són els límits, no? I en tot cas, aquesta idea que jo penso molt interessant de mirar de redreçar, no?, consultes. Des del punt de vista de l'ús, o sigui, quins sistemes utilitzeu o quins mecanismes per conèixer quin és l'ús que es fa del portal jurídic des del punt de vista de consulta general com de personalització, no? I una mica també en el cas del Parlament. Bueno, l'ús, bueno, a part de les estadístiques, que és lo lògic, clar, les consultes que ens arriben, això ens ho mirem molt, perquè... saps que es pot fer servir el portal, l'usuari pot tenir dubtes o problemes de contingut o tècnics, però no t'ho diu, això ja ho saps. Per tant, quan arriba alguna cosa, doncs la reculls molt i t'ho mires molt bé i ho analitzes bé, ho retens, i si veus que allò es va repetint, doncs vas veient a veure com enfocar-ho, si és que hi ha alguna mancança. Per tant, aquests missatges que ens arriben són molt importants. I el que hem fet ara aquests últims mesos ha estat anar a parlar amb tots els departaments de la Generalitat, una mica per també arribar als usuaris a través de les webs dels departaments, perquè també pensem que és una via bàsica, justament pel que comentava abans, és a dir, el portal és una base de dades jurídica que pots buscar, la cerca simple, l'avançada, etc. Però les webs dels departaments són com un complement perquè ofereixen una altra visió de la normativa, l'ordenen d'una altra manera, la presenten d'una altra manera, el bestiar boví a tal, les comarques i normativa específica. I per tant, el que s'ha fet en col·laboració amb la Direcció General d'Atenció Ciutadana és parlar amb tots els departaments perquè tots ells aprofitin la feina del portal, enllacin a les versions consolidades del portal i fem difusió d'aquest servei per arribar als ciutadans també a través d'aquestes webs, no? Que és una altra via per accedir a la normativa bàsica, perquè moltes de les consultes que rebem les adrecem als departaments, de fet. Nosaltres no les podem atendre. I per tant, aquest jo crec que és una via important. I no sé si es podrà arribar a fer, però penso que ara el llast del projecte hauria sigut poder-lo acabar posant en dades obertes tot el contingut del portal, és a dir, un cop processada mínimament la informació, seria bo, i oferint aquest servei mínim que es volia oferir de les normes consolidades, seria bo que ara els privats o qui sigui poguessin utilitzar aquesta informació i fer ells l'ús que volguessin, perquè jo crec que les possibilitats serien infinites segurament. Llavors, bé, el projecte ja s'ha construït sobre serveis web, és a dir, que ja permet ser consultat i ser preguntat per sistemes i recuperar la informació, vull dir que això està preparat, però segurament nosaltres seria bo que féssim un pas més i poséssim directament les dades en obert en els sistemes que es treballen, perquè això jo crec que realment acabaria d'obrir les possibilitats de cara a les necessitats, perquè nosaltres fent nous serveis, no, és a dir, nosaltres teníem aquest projecte, aquesta finalitat, i ara l'objectiu és mantenir i donar confiança en aquest servei mínim, no? Però segurament això es podria explotar molt més i segurament aquest seria el pas següent natural, seria aquest, penso jo. Bé, en el cas del Parlament, també, bueno, una mica amb la línia aquesta, com a fons, les estadístiques que tenim dels serveis,
però sobretot el contacte amb els usuaris, no? amb els usuaris a nivell intern, que són l'objectiu principal per organitzar aquests serveis. Ara, per exemple, estem fent unes sessions de formació-difusió en els grups parlamentaris, i llavors això ens permet també tenir un contacte molt directe. És per cada un dels grups parlamentaris, per tant, és una reunió que crea un clima també molt més pròxim. Ells poden expressar-nos les seves suggerències o les seves necessitats de com podríem donar-los un millor servei, i alhora també aprofitem per arribar a donar a conèixer la difusió, no? Perquè moltes vegades penses en uns serveis, però potser no arriba a tothom, no? Aquest és potser un dels reptes que tenim sempre, no? El fet de, penso jo, que està dins d'una organització del tipus del Parlament, que analitza molt la poca visibilitat a vegades d'aquests serveis documentals, no? I llavors necessites també tenir espais de contacte més directe, no? Més personal. Fem molta incidència al contacte personal i no tant potser en estudis de mercat. Mm-hmm. Molt bé. Moltes gràcies. Doncs, bueno, hem complert el temps, diguéssim, que estava previst. Moltes gràcies a les dues i ens tornarem a trobar al final, una mica amb el debat final. Ara, si us sembla, ja hem acabat, diguéssim, la part de presentacions, i és una mica el vostre torn, no? Totes aquelles inquietuds, preguntes, curiositats que us hagin quedat, aprofitaríem aquests moments que ens queda, tenim uns 20 minuts, més o menys, i aprofiteu perquè, diguéssim, els protagonistes estan aquí. No, que tant a la meva... M'ha cridat l'atenció la presentació del Xavier de les universitats, i només volia diferenciar el tema de que a la universitat, per exemple, pel que ara he vist així en general, o sigui, no és una pregunta sinó que és un comentari, esclar, tenen un munt d'alumnes i el tema aquest de resol... Suposo que més que donar els peixos els ensenyeu a pescar, no? Vull dir... Clar, el fet evident que tenim allà que no és un problema, que hi hagi usuaris millor, perquè si no nosaltres no tindríem feina, és que nosaltres som pocs i ells són molts. Aquí està, no, i a no. Més a més, ells són estudiants, o sigui, ells han d'aprendre. Claro. Llavors aquí jo veia la diferència potser amb nosaltres, que, o sigui, llavors tots els teus els esforços de la universitat van decidir a fer a més a més amb nova tecnologia, ja que els usuaris ho són, claro. I a més a més, bueno, perquè tens la possibilitat, ja que la universitat doncs, també és, bueno, és més científica, per dir-ho d'alguna manera, és el centre d'investigació per excel·lència, sí. Etcètera, a fer tota aquesta fabulosa guia de recursos, tal, i això, donar-los eines, i que llavors i formació en les eines, i llavors a partir d'aquí que espavilin. Mentre que el que jo veia és que nosaltres, i per exemple Col·legi d'Advocats així, i segurament PTOP, sí que també ensenya a pescar i fas formació d'usuaris, però potser perquè l'usuari ja és el professional, és més madur, i madur d'edat, vull dir, ja no és l'estudiant, i perquè té uns costums professionals que potser canviaran amb aquests futurs estudiants, però si no, li expliques, almenys fas formació i l'endemà, entre que canvien les bases, entre que estan tenen el cap en el seu assumpte jurídic que porten, sigui el que sigui, des de quin punt de vista sigui, i que després li canvia la base de dades cada 2x3, o canvia la base de dades, o el mateix editor per innovar i vendre més, etc. I fa canvis, és clar, llavors no té temps d'assimilar, vull dir que estàs fent formació contínua a l'usuari, però al final acabes fent-li tu les cerques, o sigui, en canvi amb l'estudiant doncs no li fas, li ensenyes com va l'eina, i això és una diferència que constatava principal entre un,
el que seria un centre universitari amb formació dels futurs professionals que hi haurà de ser, i els centres que servim a professionals ja en actuació, en el qual tu has mencionat, Patrícia, la Gemma també, i jo també, la principal, i el Parlament també, la Mercè ho ha dit, el servei principal és el de resoldre a l'usuari la consulta, però fent-li tot, quasi bé buscant-li, bueno, ajudant-lo a tope, no només dir-li, mira, la base d'estar aquí funciona així, saps? Sí, a vegades nosaltres també arribem a aquest extrem, però ja són casos molt nous. Res, només constatar-ho. No, només volia comentar, en la línia que estàs dient, que jo he treballat a la Pompeu Fabra i ara estic al Parlament, i realment veig que hi ha usuaris, que sé qui són perfectament, de fa molts anys, professors que a la biblioteca de la universitat els hi donen moltes eines, els hi expliquen tot com s'ha de fer per fer la cerca, i després te'ls veus que venen a la biblioteca del Parlament perquè allà els hi donem el resultat final amb una grapeta. I a la universitat se'ls hi donen moltes eines, però no se'ls hi fa la cerca. Aquí tens les eines per fer-te-la tu. I dius, quan et venen al Parlament, dius, que tu sé que ets profe de la Pompeu, segur que allà tens una magnífica biblioteca que t'explicaran com fer-ho, simplement per donar-te raó amb el que estàs explicant. Bon dia de nou. Jo vinc d'una biblioteca universitària i m'ha sorprès molt que en el fet de les biblioteques especialitzades dongueu la feina feta, no? Perquè nosaltres és ben, aquí tens les eines, tu t'apanyes. Us heu plantejat fer, bueno, d'una manera molt pesada i molt repetitiva, formació d'usuaris? O els vostres usuaris realment no estan per a aquestes històries i no els interessa? Jo et puc aportar l'experiència d'un departament de la Generalitat, no? Nosaltres estem fent formació d'usuaris, hem començat fa un any i mig, i val a dir que s'ha d'anar molt al darrere d'ells, entre altres coses perquè estan en el seu lloc de treball. O sigui, comencem que ja és difícil dir, bueno, quedem tal dia, tal hora, sí. Doncs aquell tal dia, tal hora, amb el sector advocats, igual hi ha una urgència del conseller, d'un director general, no sé què, i ja et comencen a cancel·lar. O sigui, ja és difícil trobar el moment. I un cop trobes el moment i desconnectats tots els mòbils i tancats en una aula pràcticament per aïllar-los, aleshores sí que són molt receptius a la informació i a les eines que des de la biblioteca els hi donem. Ara bé, jo penso que el dia a dia se'ls menja, i ha de ser una persona bueno, d'un perfil professional molt obert amb el tema de la documentació de l'àmbit jurídic, que els que tenim per professionals de documentació jurídica i altres que són més tècnics, aquí es veu molta, molta la diferència. O sigui, el personal tècnic és més receptiu a totes aquestes eines. El personal, com hem anat dient aquí, del món de la legislació i jurisprudència, els hi costa molt més. I després, en el nostre cas, l'agravant aquest del canvi de les bases de dades. Això és mortal. Mortal perquè sí que, aviam, quan tens una dinàmica amb una base de dades ja la tens al cap, no? Però el fet de canviar-los el producte, això per ells, els primers mesos els hi costa molt acostumar-s'hi. I tenen la immediatesa, el dia a dia. O sigui, ells han de donar respostes ràpides i diuen que no tenen temps per entretenir-se ells a buscar-se la informació. Jo també volia contestar, perquè nosaltres
No, no és que els hi resolguem tot, al contrari, o sigui, els jutges tenen i magistrats i tot, tothom té accés a les bases de dades en línia, sigui per les que els hi proporciona el Consell General del Poder Judicial o per la Generalitat de Catalunya. Com que a vegades necessiten pues, un fragment d'una sentència, una doctrina, pues, per apoyar el que ells estan dient o consultar si l'article que els hi citen en la demanda de l'abogat és el correcte, etc. Tot això que abans es feia a la biblioteca, mà, amb fotocòpia de l'avançat i tal, això, pim-pam, això s'ho fa ell pràcticament, o sigui, hi ha tanta informació a les bases de dades que sempre es troba alguna d'interès. Per tant, ja ve a la biblioteca en un segon estadi, que és quan realment vol algú ja més concret, més difícil, vull dir que no, no és que li resolguem tot, hi ha una gran part que, gràcies a Déu, l'està resolent ell, amb peres i dificultats també, perquè és clar, operadors booleans li expliques i no saps per què, però en el seu concepte, en el seu cap li costa d'entrar, perquè té el cap construït d'una altra manera i en canvi és un jurista boníssim, a lo millor, no? Li dius, sí, posen tot... allò típic, busca una sentència, té 50.000 dades, les posa totes, esclar, plaf, la base de dades li dona zero. En canvi tu dius, bueno, fico només això que ho sé segur, la data, com que li citen ha de ser, doncs no senyora, mires el calendari i resulta que aquell era diumenge, no? Que era algun abogat espavilat que cita coses a veure si cola, etcètera, etcètera. Bueno, jo ho dic perquè sóc l'altra part, eh? Però bueno, que vull dir, és a partir d'aquí que llavors que ell ja es perd, que llavors és quan entra aquest bibliotecari, que ho coneix tot, que saps, doncs tens més tècniques de cerca, i en aquest sentit és admirable. Després sí que hi ha vegades que no té temps tampoc de buscar tota la informació que necessitaria, jo que sé, té un cas molt complex i vol veure doncs, que ha dit la Unió Europea, què opinen aquí, què opinen allà, vull dir, vol ampliar-ho precisament per crear ell alguna opinió nova, llavors sí que necessita el suport de la biblioteca, doncs, perquè per buscar articles de revista, per localitzar-los, per obtenir els llibres, per tots aquests documents, això s'hi va de fer ell, anant aquí, anant allà i anant més enllà, per una de temps, val? I després també, llavors la biblioteca li fa tot aquest servei d'obtenció de documents, i també en el tema, en el cas que té alguna, sobretot això, els contenciosos, sé que ho fan bastant, doncs els hi cau un assumpte i clar, la legislació administrativa, però el fons de l'assumpte és divers, pot ser d'urbanisme, pot ser de partits de mediambientals, etc. Llavors la biblioteca, la legislació que necessita en cada cas i la documentació és molt diferent i la biblioteca li prepara pràcticament tot, pum, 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 i ja ho té a punt, amb la qual cosa s'estalvia tota aquesta tasca de recopilació prèvia de la informació que necessitarà, tant lleis com jurisprudència, etc., pel cas. Ara, resoldre l'assumpte jurídic. Clar, nosaltres no ho podem fer, no som els jutges, el que passa que sí que fem a partir del que sí que ens explica el cas, diguéssim, això sí, i se li busca documentació, és clar, informació que està en documents, però aquesta diu blanc, aquesta diu negre, aquesta diu groc, amb la qual cosa, tota aquesta feina ja li facilites. El que no podem fer és fer-li la sentència, però igual que el col·legi d'abogats no, tampoc li pot fer la demanda en el... no sé, després fem formació que sempre ha sigut informal, potser per això que deia la Gemma, perquè també costa quedar desplaçaments, etc. I quan ve el jutge a la biblioteca a l'hora que sigui li dius, va, que ja li explico com va això, pam, pam, pam. Per què? Perquè l'endemà o al cap d'unes setmanes li canvin, no se'n recordi, perquè té el cap amb... no sé, no, no sé si hi ha algun... anar matxacant, suposo. Jo sí que això que estàs dient i que volia fer així és que ho entenc perfectament, perquè clar, la diferència entre un jutge i un estudiant pues, és abismal. I clar, les biblioteques estan pues, per servir a l'entitat i a la institució que representen. És més, és normal que un jutge tingui poc temps i si té com una secretària o barra bibliotecària o documentalista que li pot buscar fins i tot... Ara sí. Jo crec que s'entén i penso que a vegades pot estar fins i tot justificat. Jo ho trobo normal, no crida l'atenció. I a més ho trobo normal per la professió que fa i a més també ho trobo normal per la condició humana, podríem dir. Nosaltres, no m'ho prengueu com una, diria, arrogant, l'èxit de les sessions de formació no són mèrit de la biblioteca, són mèrit que hi ha un pla d'estudis que obliga els estudiants a anar a aquesta classe, a la classe, i que el professor sap que el recomana
manen allà i que hi haurà després unes preguntes sobre allò i hauran de fer un cas pràctic sobre allò, hauran de fer unes respostes. Si no, els estudiants pensen que la biblioteca és demanar un llibre i, o que el bibliotecari li vulgui buscar el llibre. O sigui que aquesta és aquesta és el que... Nosaltres, els bibliotecaris i documentaris, estem en un món, que és el nostre, i els usuaris estem en un altre. I parlem el nostre llenguatge i pensem que el nostre és el més important i no. La urgència que deu tenir, pobre home, amb resoldre aquell cas, segurament, i entre buscar el que necessita, doncs, claro, ha de dedicar els esforços a això. Bueno, i també que la missió nostra és atendre l'administració de justícia, però també perquè, doncs, per facilitar que l'administració de justícia assoleixi els seus objectius, i els seus objectius és ser més àgil, més eficaç, més eficient, PPPP. I tot això, sí, clar, el jutge està, ja sabeu, de casos fins aquí, només heu de mirar a premsa, i ara més encara, amb tot. Esclar, llavors, sí, amb el temps que li podem estalviar fent-li el treball fins on puguem demastegar, doncs la nostra missió és col·laborar la missió de l'organització a la que servim, que és això, fer-lo més àgil. O sigui, li deixem més temps a ell, més tranquil·litat per poder dedicar-se a impartir justícia, a l'administració de justícia. Després un altre tema, que és la confiança amb això, perquè és clar, tots els professionals, inclús el jutge, doncs són d'un sector, i ens ha costat a nosaltres i seguim treballant en això, o sigui, que confiï que la biblioteca, la informació que li dona, perquè tu ets un bibliotecari, clar, tu què sabes? Ell és un jurista, no? I bueno, jo crec que amb el temps que portem funcionant, 20 anys les biblioteques judicials, doncs molts se n'han convençut ja, i moltes vegades el sistema de publicitat millor, doncs, el boca a boca, bueno, el propi convenciment de que un bibliotecari, doncs, et pot solucionar moltes coses d'això de documentació i estalviar-te temps, i això és el que jo penso que és el nostre èxit. Han vingut jutges que diu que, per exemple, eren professors associats a la universitat, diuen, oh, és que tenim una biblioteca molt gran de la Pompeu, pim pam. Jo, quan el company li ha dit, mira la biblioteca d'aquí del tribunal, res, un quartet amb la bibliotecària i tal, i després ha sigut el client més entusiasta de la biblioteca del tribunal, perquè és clar, té tot aquest servei afegit que la universitat no està en condicions de fer, doncs perquè té un número d'alumnes increïble, i només faltaria que els hagués de fer a aquest nivell, de mimar-los tant. O sigui, el que nosaltres és un servei, és clar, llavors es tracta de facilitar, de solucionar problemes i de donar solucions, i fem i de tot, o sigui, qualsevol problema, perquè a vegades no només és consulta jurídica tal, no? Hi ha un magistrat que diu, ai, doncs com configuro aquest document, o miri, vostè cada dia m'imprimeix el BOE i me'l miraré en paper perquè ho prefereixo, doncs mira, se li fa, per exemple. O sigui, és facilitar-li la vida als que servim en aspectes de informació i documentació. Bueno, jo afegiria també amb el que deies, que el volum d'usuaris potencials també et marca molt, no? Sí. Clar, en una universitat tens un volum molt més gran d'usuaris potencials. No pots fer. Llavors no pots arribar. Has de preparar aquestes eines per solucionar aquesta... impossibilitat d'arribar a una urna. Clar, clar. I en canvi, amb comunitats petites, sí, com sí, podem tenir al Parlament, és que els hi pots fer el brodat, fins i tot. Sí, bueno, per això venia el que no? Responia ella, que deia... I la missió és aquesta. Perquè no feu formació d'usuaris que espavilin, o sigui, perquè els miro tant. Dic, bueno, és que la universitat no, ni sí, els pot animar, és que ni els ha d'animar, vull dir, perquè espavilin. No, i a més el que deies tu, no?, que també és molt interessant, fas molta formació a nivell informal, amb el contacte amb l'usuari. No... també lligant amb el que deia la Gemma, la feina del dia a dia se'ls menja, i llavors els convoques en unes sessions en què acudiran, no acudiran, i quan tornen a tenir una altra necessitat es tornen a trobar una mica així, i de fet som nosaltres els experts documentals, llavors també hem de donar el servei a la nostra organització. No sé, sí. Penso que són diferents usos, diferents usuaris i diferents volums que també condicionaran a posteriori el servei que donis. Realment jo crec que és així, o sigui, ve marcant molt per la tipologia d'usuari. El nostre usuari és professional i, a veure, hem intentat i fem formació, però realment és complicat que et vinguin a la formació, perquè ja he dit a l'inici de la presentació, el nostre usuari quan ve normalment ve amb pressa,
i el que necessita és per ahir, no per demà. Llavors, o sigui, el que vol és que li resolguis i sí, que li pots explicar, i hi ha hagut una gran evolució, i a més ara actualment hi ha molts usuaris que ja saben doncs, cercar la informació a bases de dades, però això no vol dir doncs, que per la pressa mateixa que els hi marca vulguin que els hi facis tu. Clar, estem parlant també de que un estudiant doncs, pot tenir molt més temps i un professional doncs, el que ve marcat doncs, per al temps de resposta al tribunal i llavors doncs, volen que els resolguis la seva necessitat d'informació. És veritat que també aquestes peticions han evolucionat molt. Abans et demanaven, és que m'interessa buscar una sentència. Ara no et venen a demanar una llei o una sentència. Realment quan venen i et demanen assessorament és perquè ja tenen el que comentava. Escolta, a nosaltres, si no cada dia, un cop per setmana ens poden demanar això, legislació o una sentència de qualsevol part del món. Això és el que ens demana, no ens demanaran la sentència del Tribunal Constitucional o del Superior de Justícia d'aquí, perquè això ja ho saben. Clar, llavors, en l'àmbit aquest és quan necessiten l'assessorament i ho valoren. No sé si algun... aquí hi ha una altra pregunta. Hola, bon dia. Jo tinc un dubte per la senyora Patricia Sampera en quant a les bases de dades que les peticions que fan professionals del dret a nivell internacional. Hi ha alguna perspectiva de treball per oferir bases de dades amb traductors? Amb traductors, portals jurídics, amb traductors amb els que es pugui treballar per aquesta línia en quant a les peticions que hi ha? A veure, realment no, i no hi ha cap, per dir-ho, cap base de dades que sigui global, amb que puguis buscar qualsevol tipus d'informació de qualsevol lloc. Has d'anar als diferents, doncs això, portals jurídics, perquè a veure, potser sí que hi ha bases de dades jurídiques com aquí hi ha doncs, l'ANSADI o Westlaw, la llei, però clar, nosaltres no tenim contractat de tot el món totes les bases de dades, amb la qual cosa quan fem una cerca ens basem amb el portal jurídic, amb el Departament de Justícia, doncs el més oficial possible per buscar. Llavors el segon punt és que a vegades trobes la informació, però aquesta informació bueno, pot estar en qualsevol idioma i tenint sort en anglès. Però clar, de la mateixa manera que nosaltres la nostra legislació la tenim penjada amb el nostre idioma, doncs a cada país i el seu idioma. I llavors l'altra possibilitat és agafar i a partir d'aquí doncs, demanar una traducció jurada, el que sigui. Però no hi ha un, per dir-ho, un servei que ja estigui pensat i bueno, tot aconjuntat. Per això et deia que per nosaltres és un problema quan ens demanen aquest tipus d'informació, perquè saps que si és dels Estats Units pots anar a la Library of Congress o pots anar, saps? Però clar, és anar buscant, és on tenim la nostra feina. I després ja t'ho dic, a vegades, clar, o un país europeu, per exemple, amb el tema d'adopcions, a vegades demanen legislació d'adopció, no sé, de Sèrbia o de... Realment és complicadíssim, llavors, perquè no tens els mitjans d'això de dir, doncs tinc... I a veure, jo parlant amb editorials jurídiques d'aquí, que els dic, ostres, podíeu fer una base de dades almenys amb la legislació bàsica de cada país. Això de moment no existeix i clar, l'única opció és contractar doncs Westlaw Espanya, Westlaw Internacional, que és més que res als Estats Units, no sé, Westlaw Alemanya, però clar, això per nosaltres és impossible. Jo en aquest sentit, perdona, sí que conec, bueno, hi ha un producte de UBLX, que no es diu UBLX Global, sí, que és l'únic que sé que aglutina, no el conec a fons, vull dir que no he treballat amb ell des d'aquest punt de vista, eh? Però per comentar-ho, perquè suposo que la via mica en mica haurà de ser anar a productes com aquests, m'imagino, sí, perquè ja tot traspassa una mica les fronteres i aquí sé que hi van incorporant normativa i jurisprudència de diferents països, però és l'únic que conec aquest. Que va més enllà, que un mateix producte d'aquest tipus, diguéssim, recull informació de fora d'Espanya, no?
Sí, per a nosaltres el tenim, eh? I no, o sigui, clar, no tots els països tenen la mateixa informació i sobretot on estan treballant molt és cap a Sud-amèrica, cap a països, o sigui, depèn més d'això de l'est o hi ha alguna cosa penjada, però sí, a més, per exemple, hi ha penjat, pot haver-hi el butlletí oficial, però per exemple amb alemany o, bueno, vull dir que clar, és sempre la llengua oficial, o sigui, ells el que fan sí, recopilar la informació, però normalment a més i encara, o sigui, està en una fase inicial que mica en mica van introduint informació, però sí que és cert que donen bueno, una informació més global de, bueno, com, no sé, jo per exemple, com una de les eines que crec que són molt interessants és el Global Lex de la New York University Law School, que bueno, tens un gran recopilació, doncs, com guies de tot el món i per diferents matèries. El grau d'especialització que teniu en l'oficina de consultes, no? Perquè m'imagino que no esteu tots... Heu dit que passaven unes 200 persones al dia, no? Si no ho he entès malament, llavors m'imagino que moltes no consulten, simplement seuen i estudien i estan allà reflexionant en el cas. O van a buscar el manual, el codi que tenen a l'abast o el que sigui, que no generen... Però de la feinada, diguéssim, que es pugui generar, el grau de mimar a l'usuari o no, el grau de preparar-li la documentació i si esteu especialitzats per branques, clar, és que agafeu totes les branques del dret. Totes, sí, sí. Per això, és que moltes dels que estem aquí poder estem més avasats a dret públic i... Clar. I bueno, és el que m'interessava, sobretot amoïnada que no tinc per què estar-ho, però sobretot pel tema aquest del dret comparat, no? Fins a quin punt els hi prepareu les coses i ja l'últim, si teniu relació amb els consulats, perquè bueno, jo a vegades m'he vist per algun assumpte familiar o el que sigui que he tingut que adreçar-me al consulat perquè he confiat que em buscaria tot. I ho vas trobar? Sí, ja com a professional. Sí, però bueno, pinxant bastant, eh? Perquè clar, no era el cas, no estic exiliada ni emigrada i llavors és diferent, eh? El que et mimen. Però bueno, només és si teniu relació o no. A veure, nosaltres, o sigui, a nivell de consultes, no, lògicament no tots els usuaris que venen, per lo que comentava al principi, que ja a la sala de lectura ja hem organitzat tots els últims anys, més o menys els 6 últims anys, ja que tot ha canviat tant, per matèries, de forma que el mateix usuari ja pot agafar-se el llibre que li interessa i estudiar-ho, consultar-ho, el que vulgui. Ara bé, molts venen a casa d'assessoris, però és que tant pot ser un assessorament de dir què hi ha sobre aquesta matèria i s'ho porten en préstec, com altres que llavors ja no venen ni presencialment i ens ho demanen a través de, bueno, de la pàgina web, a través de correu electrònic, i llavors sí que els hi preparem. I aquí és on realment ens donen molta feina, perquè bueno, et poden demanar, doncs, bueno, el que t'expliquen al cas, que a vegades és el que penso jo, que al final ja els hi firmem la minuta i ja ho fem tot, perquè escolta, més que necessito sentències a favor de tal, no sé què, doncs, ho preparem també, ho preparem i els hi fem, perquè a veure, al final no s'ha d'oblidar que nosaltres, per dir-ho, els nostres usuaris, que són els col·legiats, són els que paguen les quotes al col·legi i per tant es manté la nostra biblioteca. Això, vull dir, marca molt, jo crec, la diferència. I a nivell internacional, doncs, bueno, o global, és el que us comentava, és un dels problemes que tenim, que anem intentant fer, però que sí que detectem que és un camp que és normal, que a veure, estem en un món, doncs, global, que ja s'ha perdut les distàncies i per tant cada cop ens demanen més informació, i que és on veiem doncs una mica que potser ens trobem que ens falten més eines, que ens falten més eines, i per això jo vull dir, jo de comentar-ho doncs a les editorials jurídiques per dir, ostres, a veure,
quina eina podem tenir. I el que veig és això, que has d'anar doncs, una mica doncs, buscant informació. Doncs a vegades sí, ambaixades o consulats, no és que tinguem una relació directa, eh? També t'he de dir que a veure, que l'experiència tampoc és que sigui, depèn de quin consulat, però no tenen normalment tota la legislació. Tu dius, escolta, passa'm la legislació aquesta i potser no la tenen, eh? Vull dir, potser a vegades no la tenen. Vull dir que llavors per mi és més fàcil anar intentant entrar doncs, això, a les webs dels diferents països, doncs el Departament de Justícia, portals jurídics més o menys que tinguem, tots, a veure, tots actualment, doncs això que comentava Global Lex, l'Exadin, jo que sé, aquests grans repertoris o guies temàtiques que hi ha, que dirigeixen i anar provant de localitzar la informació. També doncs, Obelix, o per exemple nosaltres, si és família, doncs el Derecho té un repertori de família doncs, on hi ha doncs, tot a través de la pàgina web tots els països sud-americans amb la legislació aquesta, bueno, diferents eines que coneixem, però clar, això ho coneixem nosaltres, els documentalistes o bibliotecaris que estem en allà i al peu, per dir-ho, del canyó, perquè no li pots demanar a un usuari que sàpiga doncs, on localitzar tota la informació si ens és dificultós a nosaltres. Hi havia una qüestió que havíem comentat no, una mica quan preparàvem la sessió, que era sobre la qüestió de la col·laboració, una mica la implicació entre vosaltres mateixos, que sou proveïdors de proveïdors moltes vegades, no? de contingut amb un valor afegit que s'ha adreçat a un usuari molt específic, i els proveïdors de continguts legals. No? Llavors, jo trobo que aquí ha sortit una sèrie de qüestions que d'alguna manera poden donar molt de rellevància a plantejar qüestions d'aquest tipus. Repetidament heu comentat que una mica de les amenaces, no? és aquest canvi constant de la legislació, cada vegada més complicat. Després, d'altra banda, hi ha la qüestió de que hi ha un retorn de molts usuaris als serveis de biblioteca perquè, diguéssim, la qüestió de la situació de crisi d'alguna manera ha fet tallar subscripcions personals, no? directes. És a dir, que de fet el que és una amenaça també és una oportunitat molt, molt gran. No? Llavors, jo pensava la reflexió en dues bandes. Una, quina capacitat d'incidència podeu tenir o teniu pel que fa a aquests proveïdors de continguts legals? És a dir, és que cada dos per tres canvien les interfícies de consulta o les opcions de consulta, i d'altra banda hi ha algunes necessitats que no estan cobertes. És a dir, hi ha necessitats que aquests proveïdors d'alguna manera, evidentment tenen la seva manera d'identificar necessitats, però potser vosaltres esteu més en els punts calents de servei. No? Perdó. És a dir, aquesta seria una, no? La incidència respecte als proveïdors. I d'altra, la col·laboració entre vosaltres, tenint en compte que sou centres molt, molt diferents, amb usuaris molt, molt diferents, no? amb naturaleses d'usuaris, però que hi ha una sèrie de necessitats que són comunes, no? a tots els centres, i fins i tot en les presentacions moltes vegades parlàvem, nosaltres tenim uns usuaris directes, que són els membres de la nostra organització, però també servim a investigadors exteriors, també servim a usuaris, diguéssim, que no són de la pròpia comunitat. No? No sé si com ho veieu aquesta idea, una mica la col·laboració o la implicació en dos sentits, no? respecte als proveïdors de continguts i respecte a vosaltres mateixos, no? entre vosaltres mateixos. Els proveïdors de continguts privat. Sí. Bueno, no sé, jo el que penso és que els proveïdors privats estan pensant més en despatxos professionals que en biblioteques jurídiques i centres de documentació. I això abans ho he comentat una mica amb aquests dos exemples que he dit, són recursos que no són metacercables, per exemple. Tenen la búsqueda molt amb una persona individual que es pot baixar i guardar la sentència, buscar, etc. I les biblioteques estem en un altre lloc, no? I després també doncs, a l'hora d'avaluar-lo tampoc veus com per l'ús tampoc t'acabes d'aclarir si realment allò només un ha intentat entrar o ha tret informació o no ha tret informació. Jo crec que des que de l'experiència que jo té, si no és per fer publicitat, la UBLEX és la que és més sensible a aquest, per el que nosaltres hem pogut parlar des de, no jo, el Servei d'Adquisicions de la Biblioteca Pompeu Fabra, el que hem detectat és realment això, que no hi ha sensibilitat. Ells saben que a una universitat li poden vendre el producte,
però no estan sensibilitzats com a, per arribar a aquest punt de, jo penso que haurien de pensar més, fer compatible igualment lo, del, lo dels despatxos d'advocats, lo dels bufets, i amb les necessitats pues, que hi ha de les biblioteques, no? Suposo que obririen més mercat, inclús. Obelens és la que està més, segons, diguéssim, atenta als requisits. Jo crec que sí. També perquè és més propera, esclar, Aranzadi l'han vengut un sembla, professional quan... que es diu Thompson. El programa nou, fa dos anys, quan el vam valorar, perquè jo participo a la valoració de la base de dades de, que compra la Generalitat, i la Gemma també hi ha participat, i és un concurs, Gemma, per tant... bueno, no, però fa dos anys... o sigui, podies fer els suggeriments, però llavors els havien d'enviar als Estats Units, suggeriments de canvi i de millora. Tot i així, quan Aranzadi estava més propera, que estava aquí, jo sóc conscient, que em sembla que amb alguns articles que havien escrit bibliotecaris judicials dient no fa això, la base de dades hauria de fer l'altre, vull dir, havíem ajudat a la millora, igual que el derecho, jo crec que milloren moltíssim, sí, no, a suggeriments d'usuaris, sí, sí, en els quals nosaltres també hem participat, perquè sí, per dir els concursos, el que jo dic, bueno, a mi no m'agrada això, això, això. Ara... Però, per exemple, ves, no sé si, no estic, no estic segur, però jo crec que Google és, per iPhone, ja està, hi posa accedir, sí, que està, que està amb un nivell que ja queda, que dona unes quantes voltes a les biblioteques, inclús, que veu per on van les coses, no? Sí. I això no, no s'oblideu, els nous natius de la informàtica, pues, estan, els estudiants que estan ara ja estan, perquè, perquè tinguem les biblioteques i els centres de documentació, aquests jutges i professors que tradicionals no, però els que venen ara sí. Tot i així... I ja és una realitat, jo ho veig com un futur, encara, eh? Jo no hi estic amb aquesta ona, a la universitat no ho tenim, però sí que estem treballant en la possibilitat de tenir, el, tenir Twitter, i això sí que ja ho tenim més o menys avançat, però encara no ens atrevim a posar-ho perquè, perquè no, no, no estem preparats ni està segur del que estàs fent, no? Però jo veig que si ho tinguéssim els estudiants aniria molt millor que la via jurídica aquesta que ara estem tan, tan contents de tenir-la, és que la cosa va molt ràpida, la cosa va, sí, molt ràpida. Clar, jo com, perdona, com a problemes importants que veig a tot el tema de la de tot el, la xarxa, ara ja estem passant a una altra cosa, la xarxa social és això, que hi ha un canvi tan ràpid, hi ha tantes eines, i el que esperes d'aquestes eines, jo suposo, suposo, que jo no sóc cap expert, és una interacció. Si no hi ha interacció, per què estàs allà? Per això ja tenim les pàgines més planes que tenim ara, no? Ha d'haver una interacció entre les, el que hi ha a les xarxes socials, i tu entres a determinades xarxes socials que semblen molt interessants i zero consultes. Jo, altres sí, eh? Altres sí. Però tot això està passant, es pot comprovar, no? No sé, clar que sí que tenen l'avantatge de que com a gran possibilitat és el fet de poder adquirir coneixements, compartir coneixements en, geogràficament a distància, etc, i internalització de molts coneixements, això segur, i està al dia en moltes coses i que pot ajudar, però té aquests inconvenients del temps també, el temps per dedicar-te a aprendre allò, el canvi que hi ha, a dedicar-te a contestar i a interaccionar, tot això, tal com anem tots, jo no m'imagino que pugui estar molts blocs o moltes, si el bloc és, suposo que sí, que el bloc és xarxa, no? O alguna wiki d'aquesta, si està allà interaccionant tot el dia, si quasi no contestes ni el WhatsApp, ja perquè ja vas ràpid i no escrius, no? Vull dir que, ho dic amb tota la sinceritat. Però a part, vull dir, jo penso que això, que totes aquestes eines, això està molt bé, però justament penso que és amb tot, no? Però més en el dret hi ha una part que no podràs treure mai, que és el que hi ha d'haver, que és que te sentis l'advocat, el jurista, se senti en una taula, s'ho miri tranquil·lament, es busqui la informació, contrasti, vull dir, que això no ho pot substituir. I reflexionis sobre el tema. I reflexionis sobre el tema, perquè moltes vegades aquesta rapidesa fa que s'arribin a coses que no són superficials, sí, superficials, o que es pensi que és una cosa nova i no ho és, i al final hi ha una part que no es pot córrer, o sigui, no es pot anar tan de pressa ni perquè es fa malament. I sobretot penso jo en això, en aquest àmbit encara més. Sí, jo penso que tens raó. Mm-hmm. I després, o sigui, tant amb el tema aquest que realment s'ha de saber mirar-ho, i també respecte als proveïdors que deies tu si podíem influir-hi, que cada vegada han tendit més, com dius tu, Xavier, de cara a vendre a despatxos d'abogats, a goglizar-se, per dir-ho d'una manera, no? Busca universal, fom un forat, met aquí el que quieras, clar. L'abogat que és una mica llest i a la universitat ha après com va la legislació, sí, però el que no fa pim pam, corto i pego, pam, i així està desesperada la judicatura, a vegades que ho diu i acaba tot, bueno, sí, sí, però... Però jo també abans quan feia la presentació que he comentat això, no? Que la cerca per matèries, que no és igual a buscar la normativa aplicable sobre un tema i tot això, també podries dir, bueno, però es pot fer la cerca semàntica, que nosaltres també ho havíem estudiat això al principi del projecte, però ja he dit que no era l'objectiu, o sigui, l'objectiu del projecte del portal era, és un altre,
però igualment és que ni amb cerca semàntica, o sigui, sí, tot és suma, tot ajuda, però sí. Al final cada cosa, no, té, que si té doctrina, que si es pot mirar des d'un punt de vista d'un altre, és a dir, no pots substituir. Hi ha un punt que no el pots, que no, no el pots substituir. Aquella llei número tal, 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 article 6, punt. L'únic és com arribes a aquest article, que a vegades no és tan fàcil perquè no saps quina llei és i el ciutadà no sap quina és, i la qüestió és com arribar-hi, no? Sí, però per exemple, per buscar sentència o inclús normes, per una banda val, està bé la finestra d'aquesta Google, la fica aquí una paraula, pam, pam, però per l'altra les bases de dades estaven, abans hi havia més, o sigui, una estructuració més estructurada, però més amb dates més concretes per buscar, saps? Yeah. Bueno, les hi fica a vegades a camps. Sí. I això de cara a nosaltres, jo penso que en segons quines ocasions ho facilitava. Bé, això diria el que estem dient, de fet, que en aquest tipus de documentació va d'una cosa molt concreta que busquem, que és un article i no hi ha més, o una sentència i no hi ha més, bueno, a part de tots els comentaris i coses que pugui haver-hi, a totes les eines que ajuden a localitzar-ho, i després passaríem a aquest tema del millor de les 2.0 per la difusió, que tu dius, sí, serà molt maco, molt immediat, molt tal, però que a l'hora s'haurà d'anar a la font original, aquesta més sèrie, i això pot inclús produir, no ho sé, o sigui, mantindrà els usuaris molt informats del que s'està fent, tindrem una feina a fer-ho, però no sé si realment és la necessitat que tindran. Això és el que... Per exemple, la premsa a vegades ho fa, diu, a partir d'ara no es podrà fumar, és un projecte de llei, o no, han presentat l'avantprojecte. No, parlen de llei ja, abans de presentar. A partir d'ara no es farà això. Clar, tothom se't tira a sobre, busquim això, però si és un... A veure, no hi ha el projecte, és l'avantprojecte. Un esborrany. Sí, sí, una... Bueno, o un acord del govern, només, imagina. Bueno, hi ha tema per unes altres jornades, eh? Les xarxes. Bueno, xarxes i les implicacions, no, o sigui, no que el tema de fons només sigui les xarxes, no? I amb els proveïdors, tenim poques possibilitats, doncs, no? Que era que algú veu que tenim alguna possibilitat, preguntem-ho. No, en canvi sí que hi ha xarxes, és a dir, bueno, no transversals, diguéssim, però ja aquí hem parlat de diferents consorcis, xarxes, des de biblioteques universitàries en què participeu bastant. Això és molt bé de dir, jo crec que anava a dir, jo penso que amb els proveïdors la possibilitat que tenim és la força de cooperar i unir-nos, no? Sí. La unió no fa la força, i és veritat. A les biblioteques universitàries catalanes hi ha un gran consorci que ha fet una feina fantàstica i l'està fent, que és del que estem tots molt contents de ser-hi, de participar-hi, de col·laborar, perquè, clar, tenim la força de poder negociar els preus o compartir recursos. En aquest sentit ho dic, en aquest sentit. Negociar preus, no? Negociar preus també, i saber que els recursos es pot tenir una universitat i tu pots tenir d'altres. Bueno, això és molt difícil, tenir coses d'acord, encara que tots siguem una comunitat universitària, però per aquí s'hauria de... I a part hi ha com diferents implicacions entre xarxes, no? Les biblioteques especialitzades, hi ha una part que forma part del consorci, per exemple. Dins de la xarxa de biblioteques judicials hi ha algun organisme que també està dins de la biblioteques especialitzades. Bueno, saps? Vull dir que sí que hi ha d'alguna manera creuaments, no? Tot i que són... Sí, però hi ha dos tipus, que el consorci, clar, sí. Per la compra, o sigui, un tema econòmic, sí, que ens podria presentar, no junta tal. Una altra cosa seria la de cara a continguts, sí, és el que dèiem, sí, o sigui, si el proveïdor millora els continguts o les presentacions o les utilitats, que això penso que, donat que tots són multinacionals, és difícil. Sí, esclar, a partir de dir, si no ho fas així no et comprem, però bueno, nosaltres som... una mosca en la clientela mundial que té aquest proveïdor. Bueno, o no comprem, o si fas així guanyaràs més, és a dir, no només a nosaltres, sinó a l'usuari que... Pot ser, farà si li convé, perquè la idea del projecte crec que és obligada per l'usuari. L'espai d'abogat i tal. I després, respecte a nosaltres, hi ha cooperació de forma informal, o sigui, bueno, intercanvi de documents, SOT, préstec interbibliotecari, etcètera, cada centre amb les normes o tarifes que li fa posar la seva organització. Per exemple, amb les universitats procurem no demanar PI perquè cobren. Has de ser del PQ. Bueno, llavors amb l'ASBEC, amb el Col·legi d'Abogats tenim monedes d'intercanvi, perquè esclar, si no la petició potser ens ho enviaria coses, però esclar, el seu cap al final li dirà noia. En canvi, les biblioteques entre si, les consorcis, no ens costa
un cèntim, demanar ni prestar. Sí. I va d'un dia per l'altre. No, gràcies, entre tots ho teniu tots, menys el dia que no tinguis el rostre. El dia que entra al col·legi d'advocats pregunta, busca un incunable, busca un incunable. Ah, bueno. O segons quina sentència. I com no deixen el prestar, com no deixen el prestar. Totalment. Sí, fem una última pregunta. No, només volia fer un comentari de la, el que deia el Xavier de, fe, de que no hi ha metacercadors per aquestes bases de dades. Que no són metacercables. Que no són metacercables. Que n'hi ha, però elles mateixes, quan tu les cerques, no contesten. Vull dir això, eh? No són metacercables. No, no són metacercables, sí que metacercadors sí que n'hi ha. No ho conec massa, eh? Però jo el que penso, des de la vessant tècnica, que jo soc tècnica, sí, és que aquestes bases de dades, tots aquests sistemes d'informació, sí, legislatius i jurídics, són sistemes que estan consolidats fa molt de temps. Sí, per sí, tant, estan dissenyats i desenvolupats amb sistemes antics i es fa molt difícil fer una migració de tota aquesta informació a sistemes més moderns i amb els quals es pugui fer aquesta, aquesta sí, sí, cerca d'aquesta manera. Això, sí, sí, sí. Sí, però una altra eina en la que es detecta, per exemple, el reforç. Una base bibliogràfica que funciona amb molts productes, amb moltes bases jurídiques no funciona. No pots baixar una bibliografia a reforç. No, perquè les bases de dades... Segurament és el que tu dius, que jo desconec, però segurament és sí, així. Sí, és o sigui, la raó. Per exemple, quan es va desenvolupar tota la nova base de dades del DOC, i bueno, tot el repositori aquest de documents jurídics es va fer de manera que es pugui accedir ja, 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 a través d'uns serveis web. Claro. Que jo desconec tots aquests proveïdors si tenen els sistemes d'informació desenvolupats amb aquests serveis. Vale, sí, sí. I per això no es pot accedir a la informació. De manera fàcil. Jo no sóc tècnic, el que passa que tu, Xavier, abans has mencionat que bases de dades estrangeres sí, legislatives sí que sí, es podia si fer. Si van començar, l'han canviat sí, o ho han canviat tot. Llavors doncs, m'acudeixen dos possibles causes. Una, sí, tenim aquest sistema antic, però dos, la mateixa editorial privada diu, ens interessa fer-ho, potser no, perquè llavors així... Clar, per... no, amb el teu metacercador, així tu has de comprar la meva base de dades, entrar a la meva base de dades i tal i tal. Efectivament. De quina empresa o de quina organització? Soc consultora documental autònoma. Val. He col·laborat amb el projecte del portal jurídic. Ah, val. No, per curiositat, perquè a nosaltres ens interessaria que la pogués anar el metabuscador, però possiblement el productor... És el seu negoci. Clar, és el seu negoci. Sí, sí. Ser. Bueno. Si us sembla bé, tanquem aquí, perquè estem una mica més del temps. És bona notícia, no?, perquè significa que hi ha hagut bastanta intervenció. I ara, moltes gràcies a tots els que hem intervingut i els que heu intervingut. I donem pas a la Viviana, que fa la cloenda. Gràcies.